Després que la primera fase de les obres de reconstrucció i rehabilitació del castell de Sant Ferran de Berga estigui pràcticament enllestida, s'ha dut a terme a la part central del castell de Sant Ferran la primera excavació arqueològica que té l'objectiu de trobar el rastre de l'antiga església de Santa Eulàlia. L'enderrocament de l'antic edifici del Consell Comarcal del Berguedà ha permès deixar al descobert la planta de la part superior del castell, l'emplaçament on, segons la cartografia militar, s'aixecava l'església de Santa Eulàlia fins al segle XVI. Aquesta capella romànica va tenir diferents usos i va patir diferents atacs. A cada nou ús es va anar perdent la seva forma original. L'església podria ser molt semblant a la de Sant Vicenç de Cardona. La construcció de la piscina de l'hotel durant els anys 40 i 50 va malmetre les restes que quedaven dempeus i que ara han estat descobertes pels participants al taller. De moment, s'han descobert el que podria ser el mur nord de l'església i el perímetre de la torre militar. Les caves fan referència a la topografia, hi ha un conjunt d'elles, n'hi ha 5 en total, i justament doncs, les que ens estan donant positiu, les que ens estan donant restes conservades, són el cantó nord. Les que serien de la zona central, evidentment, al haver-hi la piscina, ens ha impossibilitat fer aquesta tasca i únicament n'hem obert una a l'espai on correspondria amb la possible porta, i allà al fons en tindríem una que, diguéssim, correspondria amb el tancament de la paret sud. D'aquestes, les del cantó nord són les que ens donen positiu perquè és el desnivell de la roca és més important, és més elevat, i això explica doncs, que el sediment arqueològic s'ha conservat. La sorpresa està que estem trobant el mur de l'església amb possibles continuïtats en aquella banda d'allà, que podria, no sé si sabem si serà la capçalera o no serà la capçalera, tenint en compte que aquesta capçalera trevolada va ser reforçada externament quan això va ser utilitzat com a edifici militar, i per tant estem trobant uns elements que ens indiquen a pensar en això. La cala del fons de tot correspondria amb les estructures del segle XVIII, on s'hi va adossar una torre, la torre de la pólvora, justament, hi havia l'emmagatzem de bombes al costat del polvorí, i estem trobant ja, diguéssim, el perímetre d'aquesta torre i els paviments exteriors d'accés, segurament, al polvorí. Val? De moment encara no podem avançar gaire els aconteixements, vull dir, el camp de treball encara no ha acabat, però de moment tot apunta, i pel que estem veient, que les estructures més importants són el cantó nord. Les troballes encara s'han de consolidar i establir el perímetre de l'antiga església. En propers estius, està previst, es pugui retirar part del formigó de l'antiga piscina, fet que permetria avançar en les excavacions i continuar la recerca històrica del castell de Sant Ferran. El taller ha tingut una bona resposta i una trentena de voluntaris, la majoria joves, però també amb gent adulta, atreta per la història i l'arqueologia, han estat aquests 15 dies treballant al castell de Sant Ferran, exhaurint les places disponibles. Aprendre a utilitzar les eines en excavacions arqueològiques i la tècnica d'excavació per estrats són algunes de les matèries que els joves han pogut aprendre i practicar. Aquesta primera actuació arqueològica finalitzarà amb la jornada de portes obertes i festa popular que s'organitza al castell de Sant Ferran aquest diumenge, dia 12 de juliol.